Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Quines dues característiques principals tenien els déus egipcis segons la seva creença? La resposta correcta és: eren politeistes i sovint antropozomorfs. Quin déu egipci era considerat el déu del sol i quin era el déu de la momificació? La resposta correcta és: Radi era el déu del sol i Anubis, el de la momificació. Quina era la funció principal dels temples egipcis i qui hi podia accedir a les zones més sagrades? La resposta correcta és: eren la casa dels déus, només el faraó i els sacerdots. Quines parts principals formaven un temple egipci des de l'entrada fins al santuari? La resposta correcta és: avinguda d'Esfinx, Pilunus, pati, sala hipòstila i santuari. Per què els egipcis momificaven els cossos i quin era el primer pas d'aquest procés? La resposta correcta és: per a la vida eterna, buidaven el cosinus. Què passava amb el cor del difunt durant el judici d'Osiris per saber si anava al paradís? La resposta correcta és: es pesava en una balança contra la ploma de la veritat. Quina era la forma de les primeres tombes egípcies, anomenades mastabes, i de quin material es feien inicialment? La resposta correcta és: eren trapezoidals i es feien de tova. Per què els egipcis van deixar de construir piràmides i van començar a fer hipogeus? La resposta correcta és: les piràmides eren saquejades, els hipogeus estaven amagats. Quines dues característiques principals tenia l'escultura egípcia pel que fa a la postura de les figures? La resposta correcta és: eren rígides i amb els braços enganxats al cosinus. Explica breument en què consistia la llei de la frontalitat en la pintura egípcia. La resposta correcta és: rostre de perfil, ull de front, tors de front, cames de perfil. Què indicava la perspectiva jeràrquica en la pintura egípcia sobre la importància dels personatges? La resposta correcta és: els més importants es pintaven més grans. Quines dues civilitzacions fluvials van florir a l'est d'Àsia i quins rius les van veure néixer? La resposta correcta és: l'Índia, Indus i Ganges, i la Xina, riu groc i blau. Has acabat el qüestionari del capítol 7. Torna a veure el vídeo del capítol si vols repassar.